Volia comentar-vos abans que no és la primera vegada que faig una xerrada aquí a la Biblioteca Arús, sinó que ja fa molts anys, en concret el 14 d'abril del 2005, vaig fer una altra xerrada que era Tintín, una lliçó d'història, referint-se a tot allò que del món del segle XX surt reflectit als àlbums de Tintín. Anem ara al que toca, els Dupont, detectius diplomats. Els Dupont són segurament, encara que potser algun expert digui el contrari, la parella de policies més coneguda del món del còmic, almenys del món del còmic franco-belga. Tenim que es diuen Dupont i Dupont en català i també en francès a l'original, i després Hernández i Fernández en castellà, en neerlandès, flamenc, Janssen i Janssen, Thompson i Thompson en anglès i Schulze i Schulze en alemany. Sempre està aquest tipus de semblança sense ser una cosa idèntica. Després de Tintín i Milú, els Dupont són els personatges que surten a més àlbums de tota la sèrie. En concret, a veure, gairebé és més curt dir a quins àlbums no surten que no pas a quins àlbums sí surten. No surten al País dels Soviets, no surt a Tintín Amèrica, no surten a Tintín al Tibet i tampoc surten a Vol 714 a Sydney. Però a tots els altres àlbums sí que surten, encara que sigui amb una sola vinyeta, perquè hi ha algun que altre àlbum, com Tintín al Congo i l'Estrella Misteriosa, que surten solament amb alguna vinyeta, però bueno, omplen, que és el que interessa. La seva primera aparició la fan a la primera vinyeta de Tintín al Congo. Bé, estem parlant, aquí els veiem, estem parlant una mica del que es diu el cos canònic. Els tintinaires ho seran, els que no són tintinaires s'ha de comentar una mica. Les aventures de Tintín en un primer moment es publiquen en blanc i negre. Serà a partir de la Segona Guerra Mundial quan es fan en format de 62 pàgines i en color. Aquest format, que és el dels àlbums que podem trobar avui en dia a qualsevol llibreria o biblioteca, o a casa nostra, si més no, és el que se'n diu el cos canònic, que començaria a Tintín al Congo i acabaria amb Tintín i els Pícaros. Encara que també hi ha dos altres àlbums, que són Tintín al País dels Soviets, que no es va reestructurar en forma de color, encara que fa poc es van acolorir les planxes en blanc i negre simplement en Photoshop, i després a l'últim àlbum, a l'inacabat, a l'Art Alfa, del qual queden uns esborranys solament. Aquí els veiem. Tinc entès que és un periodista que se'n va a l'Àfrica. També us podria comentar que aquest senyor que surt aquí és Hergé, el dibuixant, i aquests dos són dos col·laboradors, en Edgar Pierre Jacobs, el del Ricky Mortimer, i aquest Jacques Van Melbeck. Havíem dit que apareixia per primera vegada el cos canònic a la primera vinyeta de Tintín al Congo. Però, de fet, la primera aparició que tenen els Dupont és l'edició blanc i negre dels Cigars del Faraó, publicada a la revista Le Petit Vingtième el 29 de desembre de 1932. Al començament, Tintín es publicava 2 pàgines cada setmana amb un suplement infantil, Le Petit Vingtième, d'un diari belga que era Le XXe siècle. Aquí va començar tota la sèrie. Després sabrem que el nom que va tenir en un començament
no era Dupont i Dupont, sinó X33 i X33 bis. Els noms Dupont i Dupont no els trobarem fins a l'any 38. Hem vist que havien nascut l'any 32, però fins l'any 38 no els trobarem. En concret, el 10 de novembre del 38, dins l'aventura el Sceptre d'Autocar. Aquí els presenta Dupont i Dupont de la policia secreta. Però amb el que havíem anomenat la versió canònica amb color, ja ens apareixen els cigars del faraó. Com em dic Dupont i com me dic Dupont. El tret més característic dels Dupont és el bigoti. I aquest bigoti el porten des que els va sortir el primer pèl, o sigui, des que eren uns marrecs unes criatures. I per començar hem de fer una precisió. Encara que aquí en Milú parli dels Dupont Brothers, els Dupont ni són bessons, ni són germans, ni res que se li sembli. De fet, tenen cognoms diferents, perquè un es diu Dupont i un altre es diu Dupont. En català normal trobaríem, no sé, Riba i Ribes, per exemple, és el que se m'acudeix ara. I tampoc ells no són iguals, tenen un bigoti diferent. En Dupont té el bigoti en forma de D, diríem, el que els francesos diuen moustache droite, recte. En canvi, en Dupont el té en forma de T, o sigui, les puntes se li aixequen, el que els francesos li dirien el moustache tournant. Els Dupont representen l'element còmic per antonomàsia de les aventures de Tintín. Els pobres són els reis de la patacada i fins i tot podem trobar que són uns policies de l'estil dels Keystone Cops de Mack Sennett. I això va portar algun comentari de la censura franquista dels anys 60. Sembla que no veien bé el tema, rufaven el nas, perquè, de fet, se ridiculiza a los policías y es siempre Tintín un muchachito el que triunfa. Clar, això no quedava bé. Clar, són còmics, és un element força còmic. El barret, o sigui, són ells, primer tenim el bigoti, després tenim el barret aquest amb el qual Hergé juga molt per fer gags. Aquí, mira, són aquests, uns barrets nous, se'ls envolen i els hi passa un camió de benzina per sobre. Aquí s'equivoquen, en comptes de posar-se el barret es posen un coixí. Aquí el barret, clar, el barret és molt estimat pels Dupont, imagina't tu, quina alegria, és ell, que n'estic de content, sí, de trobar el meu barret. No, a veure, Tintín, tu, com si estàs perdut pel desert. Els germans l'ocell, per escapar, els hi calen massa el barret, i aquí a l'amic Abdalà doncs els hi posa un diari per fer-los una juguesca. Però clar, no solament és el bigoti, no solament és el barret, també porta bastó. I fins i tot el porten a la Lluna. A veure, imagina't tu l'astronauta que va a la Lluna passejant amb bastó. I amb els bastons aquests, Hergé també en treu força gags per reforçar la comicitat dels personatges. Aquí al Mercat de Vell arrosseguen una maleta amb tot el grapat de bastons que han comprat. Aquí
enganxen del coll el Tintín, el sostre aquest caurà i també el fan servir com a element, no sé, com bons policies que són en comptes de porra fan servir el bastó. I fins i tot aquest una mica curiós, que o sigui, en comptes del telèfon vol parlar amb el bastó i el que porta penjat és el telèfon. Clar, Tintín sempre diu feu el que us sembli, però jo miraria parlar amb això en comptes amb això. Finalment, després de la conversa telefònica, el que penja és el bastó i el que porta el braç és el telèfon. Però d'on surten aquests Dupont amb barret, amb bigoti, amb bastó? Hi ha qui diu que és possible que surtin de la portada d'aquesta revista, Le Miroir, que això és dels anys 20. És un anarquista, l'anarquista és aquest, i aquests són els policies. És un anarquista que havia atemptat contra el president de la República, el senyor Clemenceau, i, home, hi ha qui diu que... No sé, vosaltres què hi penseu? Hi ha qui diu que hi ha forta semblança. Però, un dia, aquest és Hergé i aquesta és la seva dona, Hergé anava passejant pel carrer i se li acosta una senyora i diu: m'agraden molt els seus ninots, els seus dibuixos i sobretot m'agraden molt els Dupont. Diu, i jo aquests els conec, passegen força sovint per aquí aquests. I l'Hergé, tot estranyat, i què passa? Sí, cada dia els veig. Miri, són aquells. El tiet i el pare d'Hergé, que eren germans bessons i que acostumaven els diumenges a sortir vestits els dos igual del bracet a passejar pels carrers de Brussel·les. Llavors, aquesta teòrica ridiculització dels pares hi ha fins i tot qui ho ha psicoanalitzat. Què hi ha darrere d'aquesta figura? Pateix Hergé algun rebuig inconscient a l'autoritat paterna? O fins i tot podem dir que es tracta d'alguna mena de complexe d'Èdip? No sabem, però el que sí sabem és que hi ha molta comicitat amb aquests dos personatges i molts gags que deriven gairebé cada cop que apareixen surten gags. Bé, gags visuals, com veurem a continuació, bé, gags dialèctics que necessiten també d'un estudi. Per exemple, els cotxes i les motos. Sempre que han de perseguir algun dolent, cotxes i motos, tot van, conduïts per Tintín, tots van per terra. També amb les barques, i és normal que tant de barques com fins i tot d'aquest hidroavió caiguin a l'aigua. És una cosa molt còmica. El problema és que a vegades ells tampoc no posen tot del seu, sinó que els hi cau una mica a sobre, són com una mica malastrucs, no tenen tampoc tot sempre la culpa del que els hi passa. Aquí, a Tintín al país de l'or negre, la culpa la té la benzina adulterada que fiquen les potències estrangeres per desestabilitzar els motors de Bèlgica o del país que representa. El motor del cotxe peta i fins i tot el matxero, també que va a gasolina, com els bons matxeros, doncs també peta. Fins i tot, seguint amb aquest tema de la gasolina adulterada, ells tenen la desgràcia
que tenen migranya i resulta que troben un pot d'aspirina perdut al mig del desert, que vés a saber tu que aquí se li ha caigut un pot d'un tub d'aspirines al mig del desert. Bueno, sabrem que se li ha caigut al doctor Miller, altrament dit professor Smith, i que amb la forma de les pastilles de l'aspirina està el component N14, que és allò que fa que els motors que hem vist a la diapositiva anterior petin. Clar, aquests pobres homes s'ho prenen perquè tenen migranya i no els hi peta el motor del cotxe, però ells mateixos queden bastant d'aquella manera. Aquests efectes secundaris també els tornarem a veure a la Lluna, al camí de la Lluna, quan els efectes de la manca de gravetat alterin el seu cos. Això ens ho explica el tornassol. Una recaiguda és l'efecte dels fenòmens d'acceleració i de manca de gravetat el que els hi produeix això. Un detall que és curiós, que he trobat i no sabia on ficar, i dic, mira, fica-la aquí perquè com el vols comentar, és on van fer la mili aquests dos personatges. No la van fer els carrabiners d'Offenbach, sinó que les van fer enginyers. Però per què? A què fa referència? En quin context trobem aquesta vinyeta? Les joies de la Castafiore. La Castafiore perd, fa veure que li roben, amaga, no sé què, i al final li roben joies, i amb una d'aquestes criden a la policia i venen ells. Els carrabiners d'Offenbach és com una mena del dit castellà Buenas horas mangas verdes, prové de l'òpera bufa de Bach, Els Brigants, en les quals surt els brigants són els bandits, surt un grup de carrabiners que sempre arriben tard, i ja és la gràcia. Però ells no, ells la van fer a enginyers, no sabem si anaven allà amb pic i pala o què. Una altra cosa que tenen els Dupont és que encara que vagin sempre vestits iguals, sempre intenten dissimular quan tenen missions fora del que és, diguem-ne, Brussel·les. Llavors es disfressen per passar desapercebuts entre la població. Imagina't l'efecte que haurien fet en aquest poblet de no res vestits d'europeus. Van, en comptes d'anar de xinès normal, van de mandarí d'aquells d'òpera gairebé. Llavors, clar, sobretot en el giri és precisament l'efecte contrari al desitjat. El que voldrien fer ells és passar desapercebuts, però tenen tota una professor enrere enfotent-se de la seva disfressa. Amb aquestes disfresses també intenten agafar una mica, o sigui, això és una crítica de la banalització occidental dels pobles no blancs, o sigui, és una idea molt una mica racista la que tenen els Dupont, que critica Hergé precisament, per exemple, amb aquesta vinyeta. Però no solament a la Xina on es disfressen. També al Marroc, el crani de les pinces d'or. De tota manera, encara que van disfressats, com Tintín els coneix, però no m'equivoco pas, aquests què fan aquí? I aquí doncs estaven... El que em sembla veritablement extraordinari és que ens hagi reconegut així de seguida d'anar disfressats. Home, tampoc no és això. I es disfressen moltes vegades més.
ens barrejarem amb la tripulació. La tripulació va vestida d'obrers i ells en definitiva amb aquesta disfressa que sembla també d'opereta. Aquí els cigars del faraó a Egipte, aquí a Aràbia, aquí es disfressen de dones àrabs, fins i tot també a Aràbia, i més encara, no perden les disfresses europees quan se'n van a Sildàvia. El problema és que s'equivoquen de disfressa per passar desapercebut, és a dir, no arriben a això. En Baxter diu disfressa del vestit típic sildau, del vostre vestit nacional, i en Baxter els diu això és un vestit grec. I un vestit grec, això és un vestit sildau, el que hem demanat al sastre de Tramoia. Tot de Tramoia, i clar, feia l'efecte que no en tenia gaire. Sempre estem amb el tema de fer el gag. Aquí a Suïssa sí que van vestits de suïssos, però de suïssos una mica aquesta foto en concret o sigui, aquests vestits en concret estan extrets d'una foto folclòrica del National Geographic, o sigui que amb aquest pla anem. Policialment parlant, que és una mica el que toca això d'ABC Negra, els Dupont estarien escrits a la policia judicial, gratuïta aquí com brigada criminal, o també a la Sûreté, que és un altre cos policial més secret, com si diguéssim, belga, i alguna vegada també han treballat per la Interpol. Però això és una mica lo de menys. De tota manera, perquè es trobin amb Tintín, que viatja molt, el que han de fer ells també és viatjar. Llavors, el que tenen moltes vegades és que els encomanen tasques o missions a l'estranger. I ara anem a veure el currículum, l'historial professional, àlbum per àlbum, una cosa que intentarem fer bastant curteta, dels Dupont. Comencem amb els cigars del faraó. Les tasques que tenen encomanades són el narcotràfic i el tràfic d'armes. I aquí es troben que en Tintín, tràfic de cocaïna i contraban d'armes. I ells fins i tot salven a Tintín de l'afusellament perquè han rebut l'ordre de detenir-li. El troben a la Índia i després d'una sèrie d'aventures, us recomano francament llegir els àlbums perquè són força divertits. Al final descobreixen, se n'adonen que Tintín és innocent i és dels bons. A la Xina, a Xangai, és el cap de la policia de la concessió internacional el que els encarrega, no sé què fan a Xangai, però estan a les ordres d'aquest senyor, els encarrega de tenir a Tintín. Quin ofici més galdós haver d'agafar un amic. En aquesta ocasió sí que és un amic. Al final hi ha una sèrie de gags que si els incloíssim aquí doncs no acabaríem mai, que farà que no els puguin detenir i quedaran com bastant inútils aquests dos. L'Orella Escapçada surten una miqueta al principi fent la investigació del robatori del fetitxe. Fan la seva investigació i potser no tenen massa el que és un criteri definit, però fan cas de l'expert. Aquest fetitxe no té cap valor intrínsec i és el que repeteixen. Aquest fetitxe no té cap valor, com diré, intrínsec. O sigui, no fan massa
I aquí també és bastant curiós, quan tornen al fetitxe, va acompanyada d'una nota signada per X. Clar, la cosa és ben clara, aquesta carta és una carta anònima. Jo encara diria més, una carta anònima d'autor desconegut. Són els principis, per això deia que els jocs de paraules i els girs verbals que tenen els Dupont. Quan agafes un àlbum de Tintín i surtin els Dupont, llegeix-lo amb calma perquè les frases d'aquests dos tenen força suc. Comença bé, són amics a l'Illa Negra, reben l'ordre d'anar cap a Anglaterra per veure què ha passat amb un avió que ha caigut, però el tren que els porta, el dolent aquest que és Bronzov, diu que Tintín li ha atacat i l'ha robat, i llavors estan obligats a lligar-lo i detenir-lo. Al final veiem que els convenç i que sembla el fan cas. És contrari als reglaments, però al final començo a creure que Tintín, aquests subjectes són uns bandits, i al final tot acaba bé amb aquesta aventura perquè detenen el dolent. Recordem-nos que aquest és aquell que els havia dit que li havia atacat el tren, i ara ja se sap. Aquí al Sceptre d'Ottokar es presenten com uns detectius que són cridats. Us agraeixo que hàgiu respost tan de pressa a la nostra crida i que hagueu accedit a posar la vostra experiència al servei de la corona. Suposem que aquí han demanat una excedència i han deixat la policia i han anat més com a detectius privats que no pas com a membres de les forces de l'ordre belgues. Clar, aquí també van una mica de sobrats i de fanfes, perquè tot això és una simplicitat infantil, i aquí explica tota una sèrie de coses, com segons ells ha estat el procediment, que després es veu que no ha sigut exactament així, i també és Tintín qui ho descobreix. O sigui, estic posant pinzellades. Si no coneixeu bé els àlbums, potser veieu que anem saltant, que deixem la història una mica penjada, però és amb la intenció de que agafeu els àlbums, els llegiu i els rellegiu i completeu les vinyetes que aquí falten. El Cranc de les Pinces d'Or comença amb un afer molt important. Estan encarregats de vigilar el que passa en les monedes falses. El problema és que també a ells ja m'han encolmat una moneda falsa, i més encara. Dins d'aquest mateix àlbum investiguen l'ofegament de Herbert Daus, que és un mariner del Carabullan. Això fa que Tintín els acompanyi al Carabullan, i mentre ells estan parlant amb l'Alan Thompson, que és el lloctinent d'un Haddock borratxo i tancat a la seva cabina, els homes d'en Thompson segresten a Tintín i se l'emporten cap al Marroc. Llavors, això s'explica perquè els Dupont apareixen després al Marroc. Varen quedar esbalaïts. Aquí Tintín, presoner a bord del Carabullan, ja òpia les bodegues. Immediatament vam agafar l'avió cap a Balgar, que Balgar és una barreja entre Alger i Casablanca, una ciutat imaginària
ubicada al Marroc. I aquí continua l'aventura aquesta del cran i al final detenen el capo dels narcos, que és aquest senyor. I el cap de la policia de Bakar els diu: em voleu prendre bé, Omar Ben Sadat, l'home més respectat de tota la ciutat, i vosaltres l'heu, sí, l'hem agafat, i que el cel se'ns caigui damunt si no és veritat. I el cel se'ls cau damunt, però és que a més és que és veritat. Una altra història, el secret de l'unicorn comença. El secret de l'unicorn tenen diverses trames paral·leles, i una trama molt interessant, molt divertida i recurrent amb tota l'aventura és la dels carteristes. Els carteristes, que els pobres Dupont estan tota l'estona que els hi roben la cartera, me l'han tornat a robar. Però clar, ells s'apliquen una mica l'ingeni i descobreixen o inventen un sistema antirobatori de carteres que podríem fer servir nosaltres quan anem aquí al metro a Barcelona. Una goma. I què? Aquí està el carterista i patapum, amb la goma tira i no se la pot endur. L'escena aquesta acaba que l'empeiten, llavors l'agafen de la jaqueta, el carterista deixa anar la jaqueta i descobreixen allò que es feia abans. Ara es posa un paperet amb una grapa, però sembla ser que abans a les tintoreries cosien els números de les comandes. Llavors agafen i van visitant totes les tintoreries de Brussel·les fins a trobar qui és el que ha deixat aquesta jaqueta. I gràcies a aquesta marca i aquesta recerca policial també, és d'aquelles coses, d'aquella tasca fosca de la policia, d'anar de botiga en botiga preguntant si realment això, una cosa. Al final troben en Llepafils. Tintín ha trobat els pergamins de les carteres altres. A veure, i no us descuideu de mirar la lletra D. La lletra D és la inicial, per aquest senyor el que fa és col·leccionar les carteres que ha robat i les endreça en unes prestatgeries com si fossin llibres per ordre alfabètic. Què passa quan te'n vas a la lletra D? Pertany a Dupont, pertany a Dupont, pertany a Dupont, totes les carteres que l'home aquest els ha anat robant. Paral·lelament a l'aventura tenim el tema de l'unicorn. Aquí es troben el senyor Sacarina estès a terra i ja tenim una víctima. I qui és el culpable? Doncs el culpable serà el capità, perquè no pot ser gaire lluny. Però aquí hi ha un problema, que el mort ha desaparegut i no estava mort, tampoc estava de parranda, com deia la cançó, sinó que està abornit i al final es recupera, perquè l'han robat un d'aquells pergamins que al final Tintín trobava a la cartera del magatzem del carterista. Seguim amb el secret de l'unicorn i al final la tasca policial que duen a terme els Dupont és la detenció dels germans L'Ocell, que realment són els dolents de la pel·lícula. Tresor de Recamal Roig. Aquí fan una altra tasca, una mena de tasca policial, que és la de vigilància i escorta, la de protecció. Un dels germans s'ha escapat de la presó, sembla ser... Tresor de Recamal Roig és una recerca d'un tresor. Llavors han d'agafar un vaixell, el Sirius, per anar-se'n al Carib a veure si troben aquest tresor que havia deixat un avantpassat
del capità. Llavors, han rebut l'ordre de protegir-los. Com hi ha el dolent que està voltant, tenen aquesta ordre. Les 7 boles de cristall investiguen també les 7 boles de cristall. Resulta que hi ha un grup d'expedicionaris que ha anat a Sud-amèrica, que s'han emportat una mòmia inca, i llavors són els descendents dels inques els que els hi fan una maldició a aquests savis. Llavors, teòricament és una epidèmia misteriosa, però de fet els deixen amb una mena de son letàrgic hipnòtic a partir d'una droga que s'està dins d'unes boles de cristall. D'aquí ve el títol de l'àlbum, que els hi llencen i llavors queden sotmesos per aquest producte. Llavors, a un d'aquests savis, el senyor Hortet, que és el conservador d'un museu, els hi fan la vigilància. Clar, el problema que veig que la porta del despatx està ben vigilada, però la seva finestra sóc jo qui vigilo. A veure, sí però no. Aleshores, què hi feu aquí si vigileu la finestra? Clar, finalment el problema és que no està vigilada la finestra, trenquen el vidre i li llencen la boleta de cristall que conté la droga, i el pobre Hortet queda també així adormit. El Temple del Sol, primer, són 2 àlbums, les 7 boles de cristall i el Temple del Sol. I el Temple del Sol es basa en el segrest de Tornasol, que se l'enduen fins al Perú. Llavors, aquí la policia francesa ha enviat els Dupont al Perú per ajudar a Tintín i al capità a trobar l'amic que és en Tornasol. Al final no poden i els Dupont se'n tornen, perquè també han desaparegut, el Tintín i el capità són introbables. Però què passa aquí? Ells també pensen i intenten fer un mètode que pot ser no massa ortodox. Hem decidit emprendre noves recerques amb altres bases i amb uns mètodes totalment inèdits. El mètode aquest inèdit és fer servir el pèndol del tornassol. Ja sabeu que el tornassol sempre va amb el pèndol i ens posarà sobre la pista la radiestèsia. Bé, van cap amunt i cap avall. Això va intercalat dins l'aventura i alguna relació té. O sigui, el pèndol indicava que era en un lloc molt alt i de fet no estan a dalt de tota la Torre Eiffel, sinó que estan en una muntanya. Molt avall, no estan en una mina, però estan en una cova. Un lloc de molt sol, no és el desert pròpiament dit, sinó que és l'esplanada de Machu Picchu, on estan a punt de cremar-los. Els han sacsejat molt, hi ha un terrabastall amb una pira d'aquelles, les fustes d'una pira, i això el sacseig, i aquesta d'aquí ja no me'n recordo ni de què va. La gràcia és que tot estigui relacionat amb l'acció, però amb uns extrems bastant contrastats i còmics. Tintín al País de l'Or Negre. Ens en recordem d'aquell camió, d'aquell cotxe que li explotava el motor i d'aquell encenedor que li explotava el motor. Els Dupont estan encarregats
de veure què passa amb aquella gasolina adulterada o falsificada. I ells creuen que la casa de grues que s'han dut tots els cotxes cap als tallers, diuen allò de busca a qui es beneficia del crim. Doncs pot ser la casa de grues Patapum i allà investiguen també, surten per cames perquè fan qualsevol cosa. El seu cap, aquí és una de les poques imatges, o no sé si l'única, que veiem al cap dels Dupont. És el senyor Julibert, que és l'inspector Joubert en la versió original, que els fa embarcar amb un patrioler que se'n va cap al port del Camet per unes baralles que hi ha entre l'emir i el xeic, i és un centre neuràlgic de distribució de petroli que cal vigilar. I aquí és l'escena aquella que havíem vist amb les disfresses, i ara, com aquell qui res, ens barrejarem amb la tripulació. Ells segueixen amb les seves idees. I a més tenen la mala sort que dins del vaixell es troben amb un dolent que els engalipa, els enganya i es fa passar per un tal McO'Connor de l'Intelligence Service i els dona uns documents secrets. El problema és que aquests documents secrets, en definitiva, és droga o alguna cosa semblant, i la policia els deté. I aquí, quan la policia se n'adona que realment són bons, treballen una mica, o intenten treballar una mica de caçar recompenses. També és la segona feina policial privada que faran els Dupont. Un premi de 2.000 lliures per capturar Babeler, el portarem lligat de peus i mans. I bé, doncs una prima de 2.000 lliures, ells esperen, al final es perdran pel desert i no podran assolir l'encàrrec, la captura d'aquest altre. També a Objectiu la Lluna fan tasques de protecció. Ens envia el nostre govern per vetllar pels nostres compatriotes i també s'integren en algun moment donat al cos de seguretat del complex atòmic d'Esbroig. Ens quedem aquí, potser hi trobem algú, fan tasques d'aquestes. El problema és que dins de les tasques arribem a escenes tan delirants com aquesta. Detenen l'esquelet perquè els sembla que pot ser sospitós, i ja pots anar fent el mort, minyó, que no et servirà de res. És l'esquelet que té el metge a la seva consulta. A la Lluna també participen, tenen la seva presència i encunyen o pronuncien una frase lapidària. I pensar que trepitgem, que és una mica tallat això, i pensar que trepitgem el sol de la Lluna on mai la mà d'un home no hi ha posat el peu. Són aquestes frases genials dels Dupont. Segueix desenvolupant-se l'acció, resulta que en Wolf és un dolent penedit, el capità Haddock els encarrega de vigilar el sospitós aquest, una altra tasca policial. L'afer Tornassol primer
van a mirar el cas dels vidres trencats, després descobrirem que són uns experiments que ha fet el professor Tornassol a base d'ultrasons, la qual cosa els fa portar el ferit que hem trobat, se'n van a Suïssa per comunicar a Tintín i al capità uns fets que han descobert després d'una investigació policial. A Estoc de Coc tornem, com als Cigars del Faraó, a investigar el tràfic d'armes encarregats per la Interpol. I a les joies de la Castafiore, en definitiva, com vèiem amb els carabiners d'Offenbach, arriben tard, però potser no tant, perquè les joies no han estat robades, sinó que apareixen per algun racó, em sembla que era sota el coixí, que estava en un sofà, una cosa així. De tota manera, el que sí que desapareix realment és una maragda regalada pel Marajà de Gopal a la Castafiore. Llavors, ells s'encarreguen de fer la investigació. Per començar, sospiten de tothom, de la Irma, el Néstor, el professor, i després, quan se n'adonen que hi ha uns gitanos voltant pel campament, que Tintín i el capità els han fet entrar perquè estaven en un abocador i els han fet entrar en un prat, amb aquella mentalitat que ja havíem parlat quan estaven disfressats de xinesos, molt etnocentrista, molt retrògrada i una mica racista, o bastant racista, ja, gitanos, lladres, desaparegut, tot és una. Els gitanos han de ser culpables, que el Tintín bé clarament diu no és pas perquè siguin gitanos teniu el dret de sospitar d'ells. És igual que siguin gitanos, que siguin catalans, argentins o marroquins. Per aquest fet no han de ser sospitosos de per se. Al final encara segueixen, són aquells gitanos ajudats pel mico que van fer el cop. Tintín descobreix que la maragda l'ha robat una garsa. Puja al niu de la garsa, s'enfila al niu de la garsa i troba la maragda. Això és com allò que deia la censura que havíem vist abans, allò de és siempre Tintín un muchachito el que triomfa. Sí, però també aquests dos no queden massa convençuts. Una vegada que havíem descobert els culpables, cal que se les arreglin per a ser innocents. Jo diria que ho han fet expressament. Pícaros, que ja és l'última novel·la, l'última aventura del cos canònic, el que fan és d'escorta i de protecció de les joies de la Castafiore. Perquè vigilin les joies assegurades uns quants milions de dòlars, va sempre vigilada per dos detectius que la segueixen discretament. Aquí no queda clar si és una tasca policial o detectivesca. O sigui, no sabem si és el tercer. Podem sospitar que és el tercer cas amb els que actuen com a agents privats en comptes com a funcionaris de policia. I clar, el problema és que cauen amb el parany d'espons i de tapioca i són acusats de terrorisme i d'intentar donar un cop d'estat i demanen per ells la pena de mort. Això ja veurem després com acaba. Però l'únic cas resolt
i ben resolt pels Dupont no és d'Hergé. Anem ara a posar-nos una mica en context. El tresor de Recam el Roig, o sigui, la publicació del tresor de Recam el Roig amb tires diàries al diari Le Soir acaba el 24 de setembre de l'any 43, 1943. I fins al 16 de desembre d'aquell mateix any, del 43, no començaria la publicació, també amb tires de 3 vinyetes diàries, de les 7 boles de cristall. Clar, hi ha un espai per omplir, aquí hi ha un trimestre gairebé per omplir. Llavors, amb el guió de Paul Quinet i amb dibuixos d'Hergé, el que fa Le Soir és publicar aquesta aventura Dupont i Dupont detectives, que tindrà unes 32 lliuraments, em sembla, compostos per un text i una vinyeta d'Hergé. Aquí el que recuperem, o sigui, ubiquem quan acaba el tresor de Recam el Roig i el vaixell Sirius torna a port, torna a casa, se'n van, s'agafen unes vacances als Dupont i se'n van a casa d'un amic al camp, però bueno, el que no saben ells és que el que hauran de fer és estar pencant tota la seva estada, o gairebé tota. Estem parlant de la tardor de 1943. I què passava a Bèlgica a la tardor de 1943? Doncs que estem en plena Segona Guerra Mundial, que Bèlgica està ocupada pels alemanys, que hi ha escassetat i que hi ha moltes cues i evidentment hi ha gana. L'argument d'aquest Dupont i Dupont detectius és molt simple. Ja us faré 5 cèntims i spoilers i tot el que vulgueu, resumint-ho amb tres frases. Un pagès ha desaparegut. Resulta que ha anat a la ciutat a vendre una vaca al mercat negre i llavors quan torna el mosso el pela i s'endú els calés. Tot això s'ha d'anar traient a l'entrellat. Llavors els Dupont, encara que estiguin allà d'estiuejants, com són policies, el que fan és aplicar el manual del bon detectiu i van seguint tota una sèrie de pistes. Aquí hi ha unes petjades, aquí hi ha la marca d'unes roderes d'un cotxe, aquí troben una placa una matrícula de cotxe, i pensant, al final se les empesquen totes per resoldre el cas ells solets i acaben detenint els culpables, els extraparlistes i l'assassí. És l'únic cas resolt i ben resolt, dins que també hi ha algun gag còmic, però amb aquesta aventura guionitzada per Paul Quinet, doncs són els protagonistes absoluts. No hi ha cap altre més personatge de les aventures de Tintín que ells. Ara tornem una altra vegada al que són els dibuixos d'Hergé i el cos canònic. Encara que puguin resoldre casos, tenim que el tema cultural tampoc no és massa fondo. Un atac d'amnèsia i què té a veure l'amnistia amb tot això?
i no em crega que romanço a l'armistici, confonen paraules. El Tornassol diu que allunaran el circ, el nostre coet es posarà el sol a la terra al circ i parc. El circ i parc. El circ del parc, doncs fa molt de temps que no hem anat al circ, anem a divertir-nos. No sabia que hi hagués un circ a la Lluna. A veure, això culturalment no és massa reeixit. Aquí, com hem fet com Cristòfor Colom, com Nabucodonosor, un personatge d'aquella època, Beni Vidi Vici, Juli Cèsar. Aquí sí que l'encerten. 3 dies de Colom i us dono un món. I aquí la senyal de quarantena d'un vaixell conforme el vaixell està confinat per una epidèmia, que em sembla que deien que era la pesta, és l'aniversari del comandant, no fa 40 anys, no entra dins la quarantena, sinó que el vaixell està en quarantena. Tornem a aquesta vinyeta. Aquesta vinyeta, la gràcia no és aquesta, la gràcia espera la traducció, la versió original, la gràcia és que el ceptre no el portaran com a 2 i 2 són 4, sinó que el ceptre el portaran lligat de peus i mans. El ceptre d'autocar, imagineu-vos, lligat de peus i mans que el portin. Aquí trobem una cita molt més moderna. Sant Teodorins, us comprenc. Això hem de tornar, per entendre-ho bé, hem de tornar una mica més a la versió original. La versió original diu Sant Teodorins, je vous ai compris. Aquí, si hi ha algun francès, de seguida sabrà de què ve aquesta frase. Aquesta frase la va pronunciar de Gaulle a Alger l'any 58. Clar, el problema és... anirem abreujant. El problema és que tothom pensava que parlava per ells. O sigui, jo ho sé entès, els que eren independentistes doncs pensava que parlava amb ells, o sigui, els àrabs independentistes, els pieds noirs també pensava que parlava per ells, els jueus que tenien una qualificació especial també pensava que parlava per ells. Aquí també ara entrem amb les seves famoses dislèxies. No pot ser gaire lluny, de lluny no pot ser gaire... O sigui, de pressa pot ser gaire lluny, de lluny no pot ser gaire pressa. Ens plau deixar benvinguts com a benavinguts, són benvinguts benavinguts. Una agulla amb un paller és una pulla amb un galler. Fer un viratge per un estúpid rimatge, un ribatge per un miratge, aquí es van embolicant. I aquí el nostre oblici ens obliga, en comptes del nostre ofici ens obliga. Exigim una explicació, expliquim una exigició. L'actitud és tèrbola, és bèrtola, i un Dupont va a l'amor de cara a cara, va a l'acord mare a mare, i encara anem una mica més. A Joies són ja el màxim de dislèxies, ja arriben al paroxisme. Una mica massa fart, els flops en pos, en compte dels flops en fos, el casclet i el rastell, la fler és clar, i per aquí ja hem d'anar per aquí, estem a punt de tancar ja. La seva frase més coneguda, guzzi a la màvia, que vol dir muzzi a la gàbia, per no donar per no divulgar els seus secrets. I aquesta frase molt coneguda, és la meva opinió, jo la comparteixo, això ve d'una frase teatral del segle XIX
d'un personatge que era Josep Prudhomme, molt famós, que deia això. I després el gran jo encara diria més, que amb les seves variants s'arriba a més de 60 repeticions. En Prim i el Gras tenen força influència amb els Dupont, amb el seu humor absurd i surrealista. Són tan porucs com ells, sempre tenen por, recordem de les imatges d'aquests dos. També són una mica malastrucs, aquí se'ls tanca la porta i els nassos, aquí la lupa li crema el cul. Aquí, disfressats de mariners, comencen a mastegar tabac com els bons mariners, però se l'empassen per la sirena. S'han de passar tota l'estona donant voltes a la manivela aquesta, i aquí hi ha hagut qui ha volgut veure una mica de soterisme, el canvi estacional de bessons a cranc. Més gags absurds, aquí vas tu a agafar el telèfon, jo dorms, si parles no dorms, és que jo sempre parlo quan dormo. I aquí, que jo no em pararé per un miratge, doncs es fiquen dins del bassal. Comencen a donar voltes i és Tintín qui descobreix que realment s'han perdut i estan donant voltes. Aquí el Dupont es creu que estan aturats perquè el cotxe els hi passa molt de pressa i baixa. Anava tan de pressa que he pensat que ens havien aturat. I aquí, en definitiva, van a la Lluna perquè es confonen amb el rellotge i havia de sortir, la marxa era a la 1:34, sí, a la 1:34 del matí, no a les 13:34, i per això es veuen amb el coet que estaven vigilant. Aquí és tota una... Això, agafeu-vos l'àlbum i us el mireu, és tota una sèrie de desencerts que acaben, que no cal que hi hagi uns pallassos al circ d'Hiparc, però al final no... Aquí es confonen amb les petjades, pensen que són d'ells. Dels seus personatges, ara ja acabem, 30 segons, deia que Tintín soc jo quan voldria ser un heroi, Haddock soc jo quan necessito desfogar-me, i els Dupont soc jo quan soc burro. Són la parella de policies, com hem dit, més famosa del còmic mundial, i fins i tot han sortit a les aventures d'Astèrix. I efectivament tenen títol. I ja està.